Passem ara al grup parlamentari d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa. Té la paraula l'il·lustre diputat senyor Joan Mena. Si vostès, o en el seu cas els predecessors, van acordar elevar el número de membres del Consell d'Administració just en els moments abans en què s'aprovava un pla de prejubilitzacions que clarament beneficiava els consellers d'administració de l'entitat. No, és que no. Primer no recordo cap pla de prejubilació que beneficiés els consellers de l'entitat. I abans que vostè fos secretari del Consell d'Administració, el 2010 es van pagar més d'1 milió d'euros entre juliol i novembre en concepte de dietes als consellers. Aquesta pràctica era també habitual quan vostè va passar a exercir la responsabilitat de secretari del Consell d'Administració? Té justes aquestes dietes en un període on l'entitat passava per un ERO que va suposar l'expulsió de l'entitat de més de 2.300 treballadors i treballadores? No, les dietes les aprova el Consell d'Administració, les ratifica l'Assemblea General i a mi em permetrà que no faci un judici de valor sobre aquest tema. No vol donar la seva opinió? Jo crec que com a secretari estic aquí com a secretari del Consell i em permetrà que no faci judicis de valor. Considera vostè, senyor Ràfols, que ha estat còmplice d'un robatori on la víctima estava indefensa, estava lligada de peus i mans i estava maltractada i emmordassada? Home, jo la veritat que no comparteixo de res les paraules que he dit. Primer, perquè m'està calumniant, no m'entens? M'està imputant un delicte com a còmplice d'un robatori i entenc que en seu parlamentària, no sé, jo he vingut aquí a col·laborar, no sé injuriat ni insultat per part de vostès. Per tant, de cap manera comparteixo aquestes afirmacions i ni de cap manera em considero la forma que vostè em diu. Sí, jo en tot cas només, senyor Ràfols, no li he dit el que jo penso, perquè jo, com vostè diu, no faré judicis de valor. Li he preguntat si vostè considera que ha sigut còmplice d'aquest robatori o no, simplement si vostè ho considera. Ja l'he contestat,